en principi jo el decret sí que considero que es fa massa, s'esmicola massa tots els tipus de necessitats educatives especials, no? O de NESE, que diuen ara, no? Penso que, per exemple, comenten que són NESE els alumnes amb altes capacitats, els alumnes amb trastorns d'aprenentatge, els alumnes amb risc socioeconòmic, no? Famílies de risc o vulnerables per dificultats socioeconòmiques, també fins i tot els alumnes amb necessitats educatives especials, amb discapacitat, els estrangers, vull dir, ho posen una miqueta tot en aquest calaix, no? I pensem que es micola una miqueta massa traient aquestes qualitats, no? D'aquests alumnes, perquè aquests alumnes en principi poden tindre dificultats. Bueno, jo penso que concretament s'hagués pogut fer una llei dient hi ha un 30% d'alumnes o un 20% d'alumnes que tenen unes dificultats i nosaltres doncs, posarem més recursos per atendre-la. Penso que no calia tampoc esmicolar-ho tant. També he treballat a la comarca del Garraf i a la comarca del Garraf ho tenien claríssim. Ja fa 30 anys, quan es va fer el que es deia en aquella època la integració, doncs al Garraf van decidir reconvertir una escola d'educació especial i van dir que això era un pilotatge i efectivament aquest pilotatge fa 30 anys que existeix i de fet tinc informació de que funciona força bé, que al Garraf diguem-ne que hi ha 3 ciutats mitjanes com poden ser Sitges, Vilanova i la Geltrú i Sant Pere de Ribes, que són ciutats de 50.000 o fins i tot de més habitants, doncs diguem-ne no hi ha cap escola d'educació especial i se'n surten, i no des d'ara, no des del decret aquest i ni fins i tot des de la LEC, és a dir, des dels anys 80 ja se n'acaben en sortint. És evident que per aconseguir la inclusió doncs, el que cal de vegades doncs, és una potència institucional i a més doncs, que diguem-ne els col·lectius implicats ho acabin creient, no? Els educatius, els familiars també, perquè també hi ha famílies que volen una escola d'educació especial. A veure, aquest decret jo el que penso és que deixa una responsabilitat molt important als centres i als professionals que treballen amb ells. Clar, haurien d'intentar acollir, no? Amb aquest decret, diguem-ne, hi ha una normativa que ho emmarca tot molt clarament, però després a nivell de recursos, a nivell de formació i fins i tot a nivell d'actitud d'una part del professorat, diguem-ne que costa, no? I aleshores l'equip directiu s'ha de trobar amb tot això, diguem-ne que veig complicat que puguin arribar a donar una bona resposta. Vull dir, cal molta bona actitud, no? per poder aconseguir aquests canvis amb tan pocs recursos i amb tan poca formació, vaja. Recursos previstos. Diguem, no és una pregunta trampa perquè la veritat és que no hi ha absolutament cap recurs en aquest any. Vull dir, a mi em sembla que ningú va recordar, ho vaig llegir, què va ser? Sí, la plataforma d'Escola Inclusiva va recordar que feia un any que s'havia aprovat el decret, ni a nivell de Departament d'Ensenyament i de Consorci d'Educació de Barcelona han recordat que havia passat un any i en aquest any diguem-ne que s'han fet molt poquetes coses. S'han creat alguns recursos molt especials com podien ser l'AIS, que de fet ja existien a Tarragona ja fa uns anys, no? Però sí que el decret doncs, ho recull. Per exemple, hi havia unes persones que es deien RAIs, referents d'escola inclusiva, que fins i tot sé que en algunes delegacions territorials doncs, no existeixen avui en dia, no? Perquè van estar l'any passat, el decret ho contemplava que estarien, i ara actualment, doncs, aquest any, diguem-ne que no n'hi ha pel que sigui. Aleshores, em fa la impressió que s'ha avançat molt poc, no? A nivell de recursos econòmics pràcticament no s'ha posat cap recurs, és la meva impressió. Les lleis que abans es deien les USE es van estar concebudes en principi per 6 alumnes i ara actualment estan a 10, no? Diguem-ne que més aviat el contrari, es crea com unes expectatives de que sí que són escoles inclusives, aleshores molts pares diuen no, doncs jo vull que una CIEI i aleshores no hi ha prou CIEIs, almenys a Barcelona, la ciutat on estic jo, i estan tan saturades que no s'acaba donant una resposta adient als alumnes CIEI, que són alumnes, diguem-ne, que amb unes dificultats d'autonomia i amb unes greus barreres per l'aprenentatge i la participació. El que està claríssim és que actualment tenim unes ràtios, que amb aquestes ràtios és molt difícil poder incloure alumnes amb greus dificultats d'autonomia. A veure, per exemple, el model dels Estats Units, que és parvular i són de 18 alumnes i sempre hi ha 2 persones dins l'aula. Independentment que hi hagi nens amb discapacitat o no. Actualment les ràtios de P3 tenim 25 alumnes i amb sort tenim mitja TEI per tècnica d'educació infantil allà dins. Amb aquestes ràtios, diguem-ne que fem un tipus d'atenció, diguem-ne que no poden arribar a contemplar totes les dificultats que poden haver dins d'una aula. Són grups massa nombrosos, n'hi ha massa ràtio, n'hi ha pocs professionals. També volia comentar que des de les retallades hem perdut 1 o 2 professionals o 2 mestres en cada escola i a hores d'ara encara no els hem recuperat. Aleshores, vull dir, es pot fer un decret d'inclusió amb menys professionals que fa 12 anys, també a nivell de formació. Ara recordo una notícia que va sortir que vull dir que el gasto que estem fent en formació per al professorat és ridícul. Estem
És com la cinquena part de fa 12 o 13 anys, no? La despesa. I evidentment el que cal és formació per als professors. Amb una formació segurament doncs, també podríem aconseguir una millor actitud també, no? Perquè vull dir, els professors diuen ni en sé, ni hi ha recursos, ni jo no me'n surto. Vull dir, tot, diguem-ne, no pot quedar en la responsabilitat dels centres educatius. Són escoles tan especialitzades i ho fan tan bé, de debò, que vull dir que és evident que amb elles podríem acabar d'en sortir-nos en aquesta inclusió. El problema està en que la majoria d'aquestes escoles, i ho dic perquè l'any passat vaig fer 5 informes per enviar a 5 alumnes a escoles d'educació especial, és que diguem-ne que ells també estan en la seva zona de confort. Ells saben que ho fan molt bé, que treballen molt bé i no es falta sovint alumnat, no? I aleshores doncs diuen, per què moure'm? Vull dir, a mi ja em venen els alumnes aquí, doncs vaig atenent-los. I la veritat és que hi ha alumnes potser que necessiten uns entorns, uns ambients, no? De tranquil·litat, de poques ràtios, de pocs sorolls, que la veritat és que en aquestes escoles d'educació especial estan molt bé. És a dir, no només en les escoles ordinàries haurien de canviar coses a nivell de formació, a nivell d'actitud, sinó que també a nivell d'espais. Les escoles ordinàries de vegades costa, per exemple, trobar un petit espai on l'alumne es pugui relaxar, on pugui reposar. Sovint no hi ha espais. Doncs el model de les escoles d'educació especial el que voldria dir és que fa 30 anys ja va haver la primera revolució, no? Perquè això ho recollia el Josep Maria Jarque. Vull dir, fa 30 anys hi havia escoles de nens sords, hi havia escoles de nens cecs a Barcelona ciutat. Es van transformar aquelles escoles d'educació especial en centres de recursos educatius i la veritat és que amb aquests 30 anys funcionen força bé, tant el CRE com el CREDA, com els diferents CREDAs que hi ha a Barcelona, a Catalunya i a Barcelona ciutat. El que planteja aquesta normativa és que podrien fer-se també serveis educatius, no? que sortissin dels centres d'educació especial i proposa el nom de CEPSIR. No? Doncs diguem-ne que els CEPSIRs aquests, jo tinc la sort de conèixer un que treballa força bé, que és Espacim, que la veritat és que molt abans del decret, vull dir, des de l'any 2000 ells ja plantegen o tenen claríssim que l'atenció inclusiva s'ha de fer en entorns ordinaris. En aquests 25 anys que, bueno, des de l'any 2000, en aquests 20 anys que fa que estic col·laborant amb ells o he coincidit amb ells, la veritat és que penso que aquest podria ser, o aquest segurament és el camí, no? Vull dir, el seu saber fer, no? En alumnes fins i tot no verbals, no? Que no hi ha llenguatge, i això és una cosa que ens espanta. A les escoles ordinàries el llenguatge és el 85, el 90% de les coses que passen des d'una escola. Si no ens ajuden en aquests alumnes no verbals, com a mestres d'ordinària no sabem què fer amb ells. Bueno, un bon indicador de l'èxit futur d'aquest model, doncs, evidentment, seria que els mateixos familiars, ho dic perquè nosaltres treballem amb les famílies, no? En el moment de demanar-te una escola, tinguessin clar, malgrat que el seu fill presentés unes dificultats o unes discapacitats importants, tinguessin clar que en una escola ordinària podrien arribar a donar-los la mateixa atenció que en una escola d'educació especial. L'any passat vaig acompanyar una mare que era mestra i que tenia una filla amb una discapacitat important i ella em va comentar que no s'havia plantejat de cap manera anar a una ordinària perquè sap perfectament els recursos que hi ha en una escola ordinària. Per tant, doncs, em va demanar, sisplau, l'orientació cap a una escola d'educació especial i, evidentment, en aquest decret, diguem-ne que si les famílies demanen una escola d'educació especial, doncs nosaltres com a tècnics els acompanyarem cap aquí. L'ideal seria això, que les mateixes famílies diguessin no, que va, jo no vull una escola d'educació especial. Tinc claríssim que en una escola ordinària tindré els mateixos recursos i, a més, el meu fill es socialitzarà i, diguem-ne, conviurà amb alumnes diversos, no? I aniran creixent i fent-se grans, no? Tots plegats. Aquesta seria, i finalment doncs, també seria això, que el que nosaltres plantegem és que l'escola ha de ser inclusiva perquè volem que a la llarga la societat també sigui inclusiva, no? I que cada persona, doncs, a la seva discapacitat, gràcies a la tecnologia, gràcies als nous avenços que hi ha, doncs, diguem-ne, puguem abaixar al màxim les seves barreres a la participació i a l'aprenentatge i puguin gaudir d'una vida el més, entre cometes, ordinària o normal, no? Com una miqueta la tenim tothom. Aquesta seria la cosa.